Benvinguts a Punt i Seguit, el programa on acaba la teva jornada laboral. Hem tornat any nou, vida nova, el mateix programa de sempre. I els mateixos tontos de sempre. Els mateixos impresentables de sempre. Bon any. Bon any. Avui abans de presentar la nostra convidada, vull fer dos incisos. El primer és que ens portes aquí al channel de Nicolás Maduro. Què tal aquest cosplay? Sí, és cosplay... Per portes els auriculars també igual, vull dir... Clar, em falten les ulleres, no? Falten les ulleres. Sí, és cosplay de persona que ha estat invaïda. Sí. Vale, bueno, bé. I la segona cosa és que volia fer un petit incís i és, m'agradaria aprofitar i dedicar-li aquest programa al meu germà, que avui és el seu aniversari. És veritat. Avui és l'aniversari del meu germà. És Llavors, veritat. aprofito i li dedico... Va ser ahir. Bueno, va ser ahir. Sí, per vosaltres va ser ahir, però de totes formes jo ho faré igualment, igual que vaig fer amb el Joan, miraré càmera. David, per molts anys. Doncs això, David, per molts anys, ojalà, em sap greu, però avui perdi el Madrid. Vale, vull que ho sàpigues. I ara ja sí, presentem la nostra convidada després d'un minut. Gina, què tal? Bon dia, com estem? Bona tarda. Bona tarda, ja. Bona tarda, és que a mi els dies se m'allarguen molt. En català és bon dia tot el dia i bona tarda realment és una forma incorrecta que va venir de la ràdio, precisament. Doncs boníssima tarda. Sí, quan va acabar el franquisme, com que el més comú era saludar amb buenas tardes, al tornar es va fer bones tardes, que va acabar sent bona tarda, però realment en català és bon dia tot el dia. Així que fun fact. Hola, Gina. Hola. Ara ja no sé què dir. Bueno, primer de tot, felicitats, David. Bé, m'agrada, s'hi suma. Sí. Doncs comencem amb la mateixa pregunta per tothom. I és, si fes 15 anys que no ens veiem, com et presentaries? Què m'explicaries? Sense parlar de feina. Sense parlar de feina, evident. Sense parlar de feina. És complicat, És complicat. Superxungo. 15 anys no tenies aquest DNI, No? O sigui, a dia d'avui fa 15 anys que no ens coneixem, que no ens veiem, o d'aquí 15 anys? No, a dia d'avui fa 15 anys que no ens veiem. Imagina't que això, no ens veiem des de la primària, et dic, hosti, Gina, com et va? Però no pots parlar de feina. Clar, com et va? Mira, ara està de moda, perquè tenim com l'edat, no?, de casar-nos, tenir fills. Correcte. Llavors, poder parlaria d'això. Vale, doncs parli d'això. O sigui, la conversa aquesta és hipotètica, però l'hem de tenir. Clar. No cal que t'enrotllis moltíssim, però sí. Què tal, nois? Com esteu? Bé, m'agrada el roleplay. Molt bé. Bé, fantàstic. Molt bé, començar l'any prou bé. Sí. Tu què tal? Sí, doncs... Què t'expliques? La veritat que molt bé. Sí? Sí, m'acabo d'independitzar per segona vegada, perquè ja me'n vaig independitzar en el seu moment, vaig tornar a casa per la pandèmia, com molts. Vale. I m'he tornat a independitzar, estic molt contenta. I vosaltres? M'alegro. Doncs jo no estic independitzat i sembla que va per llarg, però bueno, no passa res. Està mal la cosa. Està malament, la cosa. Està xunga, la cosa. Jo tampoc estic independitzat. Sí. Jo, en veritat, tinc intencions aquest any, però d'intencions no es viu. Bueno, no, la veritat és que jo també, el meu pla és el 2026. Clar, jo és que estic sol, vull dir, no tinc parella, llavors... Estic sol, crec que no ho sabies, clar. És veritat, l'últim cop no tinc en tenia. Hòstia, ruptura en directe, tu! Clar, l'últim cop que em vaig veure amb la Gina tenia parella, ara ja no en tinc. Hòstia, bueno, igual 15 anys no, però uns quants fa, Sí. I bueno, pues, clar, llavors està complicat el tema, anar a viure sol, però bueno. Està xungo, sí. Podeu anar a viure junts. És una opció. No sé si vull aguantar més hores al dia. Ja són proutes. Però ja són proutes. T'ho imagina't ara sortir de la ràdio i anar a casa junts i fer-nos el sopar? Seria com tampoc hi ha tanta diferència amb el nostre dia a dia. No, la veritat és que no, ens veiem molt. Sí. Ens veiem molt. Però bueno, I amb qui t'has independitzat? Amb la meva parella. Molt bé. Molt bé. Sí, pasito. Sí, ara el proper ja sabem quin és, no? Uf. Bueno, clar, no sé què esteu pensant, si amb nens o a l'altar. Estàs casada? L'altar primer, no? No sé, què? No està casada, crec. No sé. Jo no. Bueno, o sigui, no ho sé perquè fa 15 anys que no la veig, clar, llavors. No, clar, jo autènticament no ho sabia. No estic casada i ho veig xungo, És igual, això és com independitzar-se. Per primera vegada. O sigui, és xungo, necessites tanta pasta per casar-te. I no sé si invertiria tanta pasta en un sol dia. És que és una cosa que hem parlat diverses coses. Jo sempre me'n recordaré la meva dentista. Al final ets dentista, el teu sou és bastant bo i entenc que la seva parella també. Però que clar, em va dir, no, és que jo a la meva boda em vaig deixar 62.000 euros. És que clar. És molt, sort que vaig posat d'anestèsia, perquè és que si no flipo. És que clar, no podia obrir la boca perquè és que no la notava.
No, Déu-n'hi-do. és bèstia. És que, clar, o sigui, jo no tinc aquests diners. Clar, a veure, per 15.000 el pots casar, però clar, és que està parlant de 15.000 euros, Però és que 15.000 tampoc em ve de gust gastar-me. És que la cosa és això, perquè això ho parlàvem l'altre... No sé amb qui ho parlava l'altre dia, però antigament, vull dir, quan es van casar els meus pares al 82, van anar a l'església, van firmar, van fer una mica de picoteo amb amics i tots cap a casa, ¿vale? O sigui, però és que això ara, el jovent, ho fem un martes tarde. Bueno, que en aquella època també es feia, realment, tampoc és que és una cosa rara, però ara sí que és cert que si fas una boda és per fer una festassa. I a mi em mola el rotllo, però clar, fer una festassa comporta moltes coses. Val pasta. Clar. Molta pasta. Ara tinc una altra pregunta pels dos. Què faríem amb 62.000 euros? Imagina que ens donen 60.000 euros. Però s'han de gastar amb alguna cosa, o sigui, no vull que em digueu em compraria un pis, un cotxe, no, rotllo, tens 60.000 euros, però la condició és que te'ls gastis amb coses una mica random. Vale? No em val que això de... No, em compraria un cotxe bo, no sé què, un pis, jo què sé. Jo sé que és molt típic, però donaria la volta al món. Sí. És molt típic. És bastant no? clàssic. Sí, Vale. Sí, és però bueno... Però és que mola molt, és que ho faria. Però és que mola molt, tio. Sí. O sigui, estic d'acord, I per on la faries? Sí, perquè clar, la volta al món es pot fer per molts llocs. O sigui, o invertiries al mateix temps a tot arreu, passaries més temps a algun lloc... Fluiria bastant, perquè no hi ha cap part del món que digui no, allà no em ve de gust passar. Jo a Espanya m'ho salto. A Espanya no et queda una altra. Sí. Jo crec que Sentinel del Norte m'ho salto. I del sud? No sé, ja ho veurem. No sé si coneixes Sentinel del Norte. No. És una illa que només viu una tribu que són ultra agressius i no ha sobreviscut mai ningú, perquè cada cop que veuen algú l'inflen a fletxes. No tenia aquest dato. Potser me'l salto també. A part de que realment no és un país, forma part de la Índia legalment, per tant, jo crec que Nova Delhi està millor. Sí. Sí. Doncs sí, no sé què més altra cosa random faria. Hòstia. Però bueno, volem més informació de la teva volta al món. És a dir, Claro. alguns destins que sí o sí aniria allò que diries, aquests no me'ls salva gran, no pots anar a cada país del món. És bastant impossible. És bastant impossible. Clar, Tuvalu potser te'l pots saltar. Sí. Però algun país d'aquests que diguis, no, jo aquests 5 països segur que hi vaig. Peti qui peti. Austràlia, és que són molt típics, però clar, no hi he anat i he d'anar. Austràlia segur. Japó també segur. Clar. M'agradaria Argentina. Vale, bé, creuem a l'altra banda. Sí. Argentina... Mira, Estats Units... Home, No, està guapo. ni un està Nova guapo. York. No ho poso en el top 5, no. Ni un Los Angeles, que diguis per... No, abans Canadà. Vale. Canadà. És que Canadà està molt infravalorat, Canadà. Està molt guapo, Canadà. Abans Canadà em crida més. Tota la zona de les illes del Labrador i tal de Canadà són xulíssimes. I ja no parlo de Montreal i Calgary i tot això, però sí, té llocs molt guais, la veritat. Sí, i Islàndia i Rússia, tot i que estigui així la cosa, però penso que és un Rússia, país, com a país de... és tan gran, de, Rússia. de O sigui, visitar. pots estar tan lluny del front. O sigui, jo crec que pots estar a prop i a Rússia i estar més lluny del front de batalla del que estem nosaltres a Espanya. Clar. Perquè si estàs a Vladivostok, que fa frontera amb Corea i amb Japó, jo crec que... Clar. Vull que sabeu que aquest programa, entre el teu cosplay de Nicolás Maduro i la Gina dient que abans se'n va a Rússia que als Estats Units, igual demà tenim els Navy Seals a la porta de casa i ens xaven el xiringuito. Clar. Però, clar, jo no parlo de política. No. A mi no m'agrada la És a dir, política. A nivell de país, Si jo t'interessa més Rússia... Parlo a nivell de país. Sí, Ja sí, no sí. a nivell de... No, a política no en parlem avui, vale? No. No m'agrada. No, era Ni per de fer... feina ni de política. Era per fer la broma. Sí. Però sí. Però com a país no sé per què em crida més. Home, És molt mal. Lo digo. Ha de molar molt. al igual, jo crec que Rússia també és un país que està molt infravalorat. 100%. O sigui, és tan gran, o sigui, no pot ser que no hi hagi res interessant, perquè la gent no el tracta com d'un país interessant. És impossible que no sigui interessant, saps? Ni que fos Mongòlia. Que a Mongolia hi ha deserts nevats i algun parc. I Ulan Bator. I Ulan Bator. I ja que està. És Hi heu l'hòstia. estat? No, de Però fet, l'hem mirat bastant per Google Maps, vale? Vale. Per Sí. motius que no explicarem ara, perquè volem que la gent segueixi pensant que som normals. Vale? Però Ja no ho pensen, Mongòlia però- és un desert, Sí. vale? I de cop una ciutat que és la polla, és com si fos entre Nova York i Dubai, que és la capital, que és Ulan Bator, i sorra. sí. Saps? Però vull dir, algun zumbat van allà i va dir en plan, i sí, aquí gastem tot el pressupost estatal? I van dir, sí. I van Total. fer allà una ciutat. Bueno, és com aquestes ciutats falses que ara estan fent a tota la península aràbica, rotllo, A Dubai, a Abu Dhabi i tal. Sí. Aquesta ciutat que ara estan fent al desert, que és un passadís de, no sé si, 3 quilòmetres, no? Que és com de vidre. Bueno, Hòstia, sí, és com un corredor superllarg
que volen fer com de vidre i tal, gas que estan tenint problemes per tema de temperatures, perquè clar, el vidre escalfa. I llavors, bueno, però no sé, literalment és un centre comercial. Vale? Sí. Dios. Llavors, Jordi, les teves top 5 ciutats que no faltarien en una volta al món. Hòstia, és complicadet, també, però a mi sí que m'agradaria visitar Nova York. Vale, Estats Units, els Estats Units d'Amèrica. Sí, però concretament Nova York perquè trobo que Los Angeles és molt més similar al que tenim aquí. O sigui, trobo que Nova York és com una gran ciutat d'unes formes que no tenim aquí a Europa. Vale? També, cosa important, jo no he sortit mai d'Europa, vale? He anat físicament a Àfrica, però legalment mai he abandonat Europa. És a dir, he anat a les Canàries. Clar. Vale? No, però vale. Llavors, potser faria una de cada continent. Ai, estic molt nerviós per saber què tries de l'Antàrtida, Quina placa de gel tries, No, perquè és un top 5, no entra. Vale. No, però sí que és cert que no tinc tan controlat l'Àfrica, vale? O sigui, per tant... No, però Àfrica... mainstream, no? O sigui, clar, és que què et diria? Pues, m'agradaria anar al Marroc, estaria guai. Estava pensant en Egipte. Egipte també estaria guai, però és que crec que em crida més el Marroc, potser, perquè per mi Egipte seria un viatge molt de museus, perquè és molt interessant, però sí, el Marroc ha de molar, sí, la gent ho confirma, crec. Sí, és guai. Jo hi he anat al Marroc. Llavors això, no sé, Marrakeix, Casablanca és igual, qualsevol. Però llavors, és que l'Àsia m'agrada moltíssim. No sé si podré quedar-me en una ciutat, perquè, clar, és que està a Seül, està a Tòquio. Bueno, aquesta decisió d'una per continent és com les 10 pel·lis del Tarantino, Te la pots saltar quan vulguis. Sí, ben bé. Per això et dic que no sé si seré capaç. També et dic que és que d'Europa sí que em queda coses per visitar, però és que no sé si hi ha cap ciutat que digui buah, aquesta m'agradaria molt. M'agradaria molt anar a Londres, que és físicament Europa. Que també... aquí, no, he estat a Àfrica, però no, he estat a Europa, però no. Clar. Però, bueno, saps què? És que me la pela, tio. Anirem a Tòquio, a Seül, i... Vale, te'n falta una. Me'n falta una, quantes he dit? Ja? Has dit Nova York, Marroc, sí. En plan, posem Casablanca, Tòquio, Seül... I... Luton Town. Què cony és això, tio? És un poble de Londres. I... És complicat. Sud-amèrica. Sí, estava pensant en Buenos Aires. És la que estava pensant ara. I crec que tiraré per Buenos Aires perquè és que és això. Podria anar també això a Indonèsia o qualsevol cosa, però anem a l'altra banda. Llavors, així més o menys ho deixo tot bastant lligadet. Sí, a veure, fas com mateixa latitud, pràcticament, no passaràs ni fred ni calor. Claro, exacte. Em quedo igual, no me'n vaig a Surabaya, saps? Exacte. És un altre lloc, sí. Vale, faig el meu top 5 i parlem amb la Gina, que per alguna l'hem portat, perquè veiem una hora que ens... No, està bé. Qui és la Gina? Endavant. Vale, el meu top 5, No l'he pensat en tot això, no ho podria haver pensat i ens estalviem aquí ara un minut de fer el ridícul. Et conto els EMs? No el contis perquè després pots sortir perdent, Gina? Vull dir, vigila això de jugar amb foc. És que hi haurà un moment que potser hi ha més EMs, Exacte. Vale, doncs mira, jo ara, ja que hem dit que ignorem la política, doncs ignorem les possibilitats de morir en un bombardeig. Llavors, Damasc. Faria Damasco, perquè és la capital més antiga del món de les ciutats que encara existeixen, i la ciutat vella de Damasco i tal, bueno, és força interessant. Llavors, me n'aniria, suposo que a Nova York, perquè al final doncs, molta de la iconografia que tenim és newyorkina. La capital de l'street photography. La capital de l'street photography, la capital bueno, molts cineastes són d'allà, moltes coses que molts músics que m'agraden són d'allà, llavors, bueno, sempre hi ha un punt... O sigui, Nova York té molt el punt fetichista de que pots anar i dir ai, aquí es va gravar no sé què, ai, aquí és l'estudi, no, els Electric Lady, que va gravar tal, ai, aquí va gravar, jo què sé, Jimmy Hendrix... Sí, a mi per això Nova York em dona una mica la vibe de... em decepcionarà. Ja. Saps? És aquell típic país de... Hi aniria? Sí, clar que hi aniria. Però poder no ho prioritzaria, perquè em dona la sensació de que aniria amb les expectatives tan altes que... París, no? És el que anava a dir, el síndrome de París. Sí. Ja, clar, el problema és aquest, que Nova York pot ser que decepcioni. Llavors faria això, Damasco, Nova York, faria Moscou, també per tot a nivell històric, vull dir, Moscou ha de molar bastant. Què més? Va, faria algun de l'Àsia. Sí, clar, que faria algun de l'Àsia. Suposo que faria Tòquio.
Sí, clar, és que Tòquio... Tòquio també, bueno, també a nivell històric té coses interessants, també a nivell de referents culturals, doncs pot ser el segon després de Nova York. Per mi que he tingut una època taco és el primer, però... I llavors sé que sonarà molt eurocèntric, però és que faria Berlín, Ja has estat a Berlín, he estat 3 cops. Ja has estat... Però és que faria Berlín, és que Berlín m'agrada molt, És que Berlín m'agrada molt. Vull dir, és una ciutat que crec que si jo hagués pogut dissenyar una ciutat, crec que faria alguna molt semblant a Berlín, No? Està bé. Sí. Llavors, Però, o sigui, tu decideixes, vaig a fer la volta al món i tornes a passar per Berlín, sí, jo clar, no, perquè la ruta seria com molt poc òptima, no? Però potser ja pujant cap a Moscú, no? Pues faig una parada de tot a Berlín, Vale. faig Moscú, llavors faig Damasco, faig Tòquio i llavors pues, per l'altra banda i Nova York. Bueno, no està tan mal optimitzat, No està mal. O sigui, excepte de Tòquio a Nova York, perquè realment està a l'altra ala, però bueno... A veure, si estàs fent la volta al món, has dit les teves obligatòries. Si pares per Los Angeles primer, és una ruta força òptima. Sí. Llavors, ara que ha sortit el tema una mica a Nova York, no? De com aquest punt fetitxista, o sigui, fetitxista no en un sentit sexual, sinó en un sentit de plan, ai, doncs em fa la gràcia anar a la casa, no?, de tal, no sé què. Sou aquest tipus de gent? Sou que us agrada anar als llocs, als objectes... Soc zero friki. Zero friki. Zero friki. No, jo... Zero. Sí, El meu percentatge de friquisme és bastant Però elevat. no ets de col·leccionar coses, ni... Zero. Whiskies? Compte? Compte. Out of context, això ha sonat interessant. A mi no em fa falta context, jo estic 100% d'acord amb això. O sigui, soc zero friki, sempre ho he dit. Em falta ser més friki. T'agradaria ser-ho. Compte amb la taula, reina. Perdó. No passa res. M'agradaria... Estic emocionada. Has parlat de whisky i he dit... M'agradaria ser més friki. O sigui, em vejo la gent friki. I de què t'agradaria ser friki? No ho sé, de qualsevol Bueno, cosa. clar, això de néixer, no? Però... Això de néixer, sí. Però m'agradaria ser més friki de pel·lis, de pel·lícules o de sèries, d'actors... O sigui, conèixer com molt més, saps? Que m'interessi buscar i poder allò... Sí, és que... Tenir una conversa interessant sobre sèries. Sí. Però no ho ets Jo miro perquè... les sèries i no sé ni qui era el prota. O sigui, Però no ho ets perquè et falta potser temps per investigar o també pot ser. perquè simplement és igual i dius, mira, m'agrada la sèrie i m'és igual qui l'ha dirigit o qui l'ha protagonitzat. No, és O sigui, jo crec que va una mica per les dues bandes. Ja. M'agrada la sèrie, ok, l'he disfrutat, la puc comentar, però si em preguntes qui l'ha dirigit, I llavors, però, vull dir, això et passa amb tot, Vull dir, entenc que, en plan, en pel·lis, no sé si ets aficionat a algun esport o alguna cosa... he fet tota la vida patinatge artístic sobre rodes Va, està guai. i ho vaig deixar als 18 anys Vale. i després no he fet cap altre esport així en sèrio. Vale. I Gimnàs, cosetes així, però... Sí. com va Però- sorgir això, el patinatge? Doncs feien patinatge com a extraescolar al col·le, quan era Vale. petita, i m'hi vaig apuntar, m'agradava i vaig seguir fins als 18 anys. Hòstia. Sí, I en plan, vas competir i aquestes Sí, vaig competir. Sí. D'allà em queda un petit trauma de que no m'agrada gens competir. Vale. Vale. Sí, allà ho vaig com esbrinar, que no m'agradava gens competir, i al llarg de la meva vida, en altres Àmbits de la vida? àmbits de la vida, també he decidit que no m'agrada competir. O sigui, O sigui, allò de dir, va, Gina, apunta't a algun concurs. No. No, Sí. Un petit trauma amb Quan- competir. Està bé, està Quan els amics curiós. porten jocs de taula a casa, dius, jo miro. No, tampoc tant. No, perquè si no, com comencem a jugar a competir al Pictionary, no sortiu d'aquí, saps? No, tampoc tant. O sigui, sí, em pico molt amb els jocs de taula. Però això és perquè ets molt competitiva. Per això no t'agrada competir. Maybe. Saps que, o sigui, a mi no m'apassiona competir, però m'agrada fer-ho de tant en tant perquè tinc molt bon perdre. Dono per suposat que sóc molt dolent en tot. Per tant, pues vale. Jo tinc molt mal perdre. Clar, per això, aquest és el problema. Jo, o sigui, mai competeixo, o sigui, mai em poso jo en competicions com de dir, vaig a participar en això i tal. I si ho faig és perquè dic, a veure què, perquè tinc molt bon perdre. Vull dir, també quan havia competit, jo havia jugat a una espècie de rugby. Direm una espècie perquè no tenim temps per explicar-ho, però és una espècie de rugby. Vale. I
I, hòstia, vaig estar competint i vam estar a Alemanya competint i tot això i, hòstia, vam quedar mitja taula, però literalment mitja, érem 32, vam quedar 700. Vale. I vam estar tan a prop de quedar 200 i hòstia, sí que em va fer ràbia i tal, però vaig dir, bueno, lo que ha seguit la vida, tu. Jo crec que hi ha gent que sap perdre, però a ningú li agrada perdre. O sigui, Correcte. És una sensació que no pot... 100%. Sí, crec que biològicament no pot ser mai agradable no perdre. I sempre fa una mica de mal quan perds. Per molt que t'ho prenguis bé, per molt que guanyi un col·lega teu, per molt que no sé què, però sempre fa un punt de... De fet, això l'altre dia ho comentava amb la parella de la meva mare, que li vaig dir, dic, jo crec que sempre és més feliç, en un podi, sempre és més feliç el tercer que el segon. Perquè el tercer lloc és com que el conquistes, però és que el segon és que perds el primer, tio. Sí. Ja. Quedar segon fa més mal que quedar tercer. 100%. O sigui, quedar segon és com... M'he quedat a res de l'or. O sigui, la plata és perdre l'or. Sí, Ningú sí. guanya una plata. Tothom Clar, perd clar. l'or. En canvi, el bronze queda com que, bueno, pues diguem, del resto, no? Del montón de mortales, Exacte, pues sóc el he sigut millor. el millor. Sí. El meu pare sempre diu que el segundo huele a perdedor. Sí, llavors... Sí. No, és veritat. Sí, 100%. Axel, anem toca. tardet avui, eh? Toca. Avui serà un episodi llarg. Vale. Toni, serà un episodi una mica llarg. Però hauríem potser d'anar a la nostra segona secció. A la que és nostra primera. secció preferida, a la qual la Gira patirà. Sí. T'has tret la jaqueta, això vol dir que anem en sèrio. Això vol dir que anem a fer flexions. Així que... No ve dit que t'agrada el Sí. gimnàs. No, m'he tret la jaqueta perquè tenim aquí la calefacció. Sí, llavors, ara l'Àxel t'explicarà, però benvinguda al Minut de l'Absurd. Benvingut al Minut de l'Absurd. Som-hi. És la secció a la que jo et plantejo dos temes, dos idees absurdes a matar, i tu durant un minut, tu sola, les has de defensar com si tienes la vida en ello, ¿vale? Com si allò fos la cosa més racional del món. Vale. Vale? Llavors, els dos temes, les dues idees, els dos tòpics, són, en primer lloc, que tu en el teu currículum hagis de posar 3 habilitats ràndoms, en les quals, Molt random. en la qual siguis molt bona, Sí. és a dir, rotllo... O sigui, tu i cada persona, eh? És a dir, per exemple, se'm dona molt bé girar les truites. Coses així super random. Se'm dona superbé. Sí, eh? Super. Té cara que s'ha de donar. Sí, la veritat és que té tota la A mi cara. se'm dona fatal. Vale, però no poden ser habilitats com rotllo condueixo molt bé. No, han de ser coses randoms as fuck. Que xungo, vale. Clar. I la segona és que cada cop que tu facis passi alguna cosa random a alguna persona al teu voltant. Com? És a dir, que cada cop que no tu t'has facis... explicat bé, no t'has explicat bé. És a dir, cada cop que tu facis un per pensar, vale? Doncs passi alguna cosa aleatòria a alguna persona del teu voltant. Me l'has canviat, per putejar més, eh? Vale, d'acord. Vale? Però no vol dir en plan que se li Vale. desconnecta el bypass, saps? Vull dir, no anem a aquests Ja. nivells. Vull dir, però que potser pots ficar el cafè al microones i no se li escalfa, saps? O que aquell dia no té aigua calenta. Vale. Vale? Llavors, abans d'això, el Jordi ens cantarà en directe la intro del programa. Perquè no... Sí, penso. Clar, no hi ha intro, llavors és molt poquet, són 5 segons, cada dia és una cançó diferent, i avui, en base a com ha anat el programa, doncs... I wanna wake up in a city that doesn't sleep. I ja està, no tens més temps. És veritat. Merda. És molt poc temps. Ai 30 et comença, en plan, ja. És molt xungo, això, eh? Puc dir el que se'm dona fatal? Improvisar se'm dona fatal. Coses que se'm donen molt bé. Va, comences en punt, va, comences al minut 24. Vale, penso en el meu dia a dia. Tres habilitats... Se'm dona superbé adormir-me. Vale, ojo, no és fàcil, No, però ha de parlar ella soleta des de ja. Se'm dona superbé adormir-me. Se'm dona superbé... Se m'acudeixen coses tota l'estona com arribar tard. En plan negatives. No ens val. Se'm dona superbé que no sigui de feina. Clar. Clar. Se'm dona superbé dibuixar realisme. What? Què? Sí, Uau. Vale, ok. ja està, no? 3 eren. Sí, bueno, però et queden 30 segons. Et queden 20 segons, Puc parlar més, vale. Sí, hauries. Se'm dona superbé fer-me trenes.
Vale. Apreciem. Compte? Sí, de fet crec que aquesta és la que més m'ha agradat. Se'm dona superbé fer-me trenes. I se'm dona superbé pintar les ungles, tot i que sempre les porto despintades. Però quan era més petita em feia dibuixets i cosetes així. Vale. També és molt random. Molt bé. Temps. Temps. Ha sigut el minut de l'absurd menys absurd, però ja t'hem deixat... És que n'hi ha algunes que hem tirat, però ja també hem de basar-nos una mica en el convidat. Llavors, Ja us he dit que em costa molt... Clar, llavors hem... improvisar. Tot i així hem arribat més tard que ella, el qual a nosaltres ens donen categoria que se'ns dona excel·lent, ja arriba tard. A mi se'm dona molt bé. Vale, lo de dormir-te, com és això, tio? Com ho fas? Perquè és que em costa molt adormir-me. O sigui, tinc massa facilitat per dir dormo i dormo. I sona l'alarma o sigui, si no em desperto al moment, m'adormo. M'he de posar 5 alarmes. Vale. Si no, m'adormo. Però ets de les que necessita com unes condicions per dormir o ets de les que t'adorms en un avió despegant? Els avions em costa més perquè em marejo, Vale. però en qualsevol altra situació m'adormo Tu fàcil. estàs esperant el bus i allà amb el seineguet de ferro escarós... Podria. Sí, hi ha una... Podria. Has vist El Senyor dels Anells? No sé quina pel·li és, que no és friqui. Sí. Clar. Sí, sé quina és, però... No, és per una cosa molt concreta. És que si no recordo malament és la tercera pel·lícula, però és una cosa que no té res a veure amb una cosa que es fixaria la gent. Vale. Però hi ha un moment en què el Sam i el Frodo han de dormir i es posen a dormir enmig d'un acantilat, però estan al borde, ben bé al borde. O sigui, és que et mous un centímetre i te'n vas cap avall. I sempre m'ha posat molt nerviós des que la vaig veure que era petit. I sempre que veig aquell moment dic, per què? O sigui, tu ets aquesta persona que t'adormiries en aquesta situació. Potser en aquesta situació no, És que jo ho penso, dic que està molt chill aquesta gent, De fet, quan era petita, tenia moltes vegades que potser algú expert en somnis ens ho podria com dir que representa, però somiava moltes vegades que em queia d'un edifici. Estic tan segur que vol dir alguna cosa. Que... Somiava moltes vegades. Arroba Sigmund Freud. Il·lustrins. Exacte. Però llavors no ets... O sigui, t'adorms naturalment, no ets de les que dius, vale, però m'he de ficar a llegir o m'he de dutxar o el que sigui. No, tal qual, He de tenir molta càrrega mental per no dormir-me al moment. Inclús amb bastanta càrrega mental Sí, però això és la polla, tio. Sí. Ja està. Llavors entenc que somies, ets de les que somia. A tope. Sí. I te'n recordes, Els primers 10 minuts de despertar-me sí, després ja no. I tu apuntes o alguna cosa no? No, hauria, perquè serien coses heavies, però... Llavors els pots dibuixar i vas encadenant talent random. Clar. Sí, no l'he vist abans de dibuixar. Ets de les que de somiar a saco, Sí, bastant. O sigui, tots somiem de forma oficial, o sigui, pel que tinc entès segons estudis, tothom somia, el que passa que és més la capacitat de recordar o no recordar que tu tinguis. Sí, vale. Correcte. En el meu cas, jo no recordo res. O sigui, jo em llevo ja, ni idea de què he somiat, però també m'adormo ràpid. Sí. O sigui, m'adormo força ràpid, de fet la meva exparella s'indignava, en plan, jo estic aquí intentant dormir, i tu ja estàs dormint roncant, que això és un altre problema, però... Ja, et recordo que has dormit a la mateixa habitació d'hotel, Ja. Jo necessito com, abans de dormir, com fer un procés de descàrrega mental, saps? De tenir com mitja hora de chill. Sí, i després, sí. Meditació i aquestes coses? Sí, bueno, em tiro allà, o sigui, a vegades em posava un youtuber que feia com manualitats, simplement perquè la seva veu em relaxava. I no tenia puta idea de fer manualitats, vull dir, jo no sé doblegar un paper per la meitat, però el tio estava en plan, no, perquè ara agafem resina i aquest tros de fusta que he anat a buscar a no sé on, i en plan de... Saps? Perquè m'agradava com ho explicava. Jo música en directe, m'agrada molt. O sigui, si veig Contracta un violinista perquè li toqui al costat del llit, perquè ha de ser en directe. Si tingués 62.000 euros... Bona. Clar. No, però, o sigui, quan veig... Perquè jo a vegades ho noto, dic, vale, estic com molt a tope. O sigui, jo soc una persona que jo me'n vaig a dormir perquè toca anar a dormir, no perquè tingui son. Poques vegades vaig perquè tinc son. Vale? Són la 1:30 de la matinada del dimarts i dic, bueno, potser hauria d'anar a dormir, saps? Perquè demà em deu les 8 per anar a treballar. Llavors, quan veig que estic com molt a tope, doncs m'intento posar com música en directe o d'algun concert, d'alguna música que m'agradi, però això, versions acústiques, versions tal, i ja com en aquell moment jo ja desconnecto, no toco el teclat, perquè jo sempre estic a l'ordinador abans d'anar a dormir, sé que no és el millor, però bueno, i després ja és com, vaig més tranquil, és el meu truquillo. Molt bé. Sí, no, jo generalment no. Si en algun moment de la vida m'ha costat, m'he posat sons naturals. Vale. Aigua, pluja... Vaja, hippie, És que faries 5 ciutats a la volta del món d'Indonèsia, És que no he dit Indonèsia perquè ja hi he anat.
Sí. Clar. Ja, bueno, igual la teva foto de perfil dona Aquest alguna any pista. passat. Claro. Sí. Sí, llavors... No, és que vaig fer patinatge artístic, però em poso sons de cascades d'aigua caient, Abraçaures, esmorzo aloe vera... Clar. No arribo a aquest nivell, Em sé fer trenes... Sí, no, però... O sigui... Merda. Sí que dic... jo, per motius diversos de la meva feina, treballo amb bebès i els bebès sempre els hi poso perquè relaxin sorolls de la naturalesa. Funciona? En plan, cascades i coses d'aquestes. A mi no sé si funciona la paraula perquè nen, calla't ja, però... Perquè posar-li un Lexatin al biberó és il·legal, no? Sí. Axel, no. Pues sí. Vale, encarem la recta final del programa. Sí, Llavors, ja va tocant, no? Potser. Una de les preguntes clàssiques, bueno, no clàssiques, que me l'acabo d'inventar ara mateix. D'acord. Que és jo tinc curiositat per saber quina música escoltes. Tu ets de les que escoltes música conscientment o ets de les que escoltes, em poso a la ràdio, poso una playlist de Spotify i que soni? Jo sóc de les que... Aquestes, de les segones. Sí, Escolto música inconscientment. Vale. Sí. Potser va vinculat amb la teva vena de no ser friki, no? De potser com no tenir... 100%. Però sí que, per exemple, tinc moments molt concrets. És a dir, per treballar, música clàssica. Vale. Sempre. Piano. Vale. No, violí em molesta. O sigui, et molesta, a més, El violí em molesta. M'encanta, tio. El violí. Em flipa, això. El violí no m'acaba d'agradar. Però el piano, música clàssica de piano. Vale. O covers de piano... O sigui, música que no em faci D'aquests pensar. de restaurant de convit de boda, que fiquen els covers aquests com superxics. Sí, i segons quin cover, O sigui, tinc llistes molt concretes, perquè hi ha covers que inconscientment canto la lletra, perquè em sé molt la cançó. Llavors, evito aquestes que em facin... Vale. Covers mal fets. Sí. En plan, que no els identifiquis. No, o de cançons que no conec tant, que no em sé tant la lletra... Exacte. Jo, quan no necessitava lletra, em ficava Liquid Drum and Bass, per si tens curiositat. Vale. Està curiós, crec que et podria arribar a molar, encara que sigui relativament tecno. A mi no em mola el tecno, però allò sí. A mi m'agrada el tecno. Pues allò, jo crec que et molarà perquè és una fusió entre coses. Vale. I llavors es sorprèn, en plan, ai, aniries a Berlín, En plan, i llavors tens la gent allà a Berghain, saps? En plan... He anat a Berlín, Sí, ja, ho sé. No ho sabia, però... He tingut una etapa de... Una etapa tecno. Sí, una etapa... Bueno, vaig treballar a Razmataz Vale. Vale, durant 5 anys. Collons. I vaig viure la vida nocturna de Barcelona durant 5 anys. I clar, Hòstia, però, aviam. No he tingut ni una feina que duri 5 anys. Explica. I llavors fem una pregunta. Explica. I llavors he tingut la meva etapa tecno, underground, de raves i de... Sí. D'anar allò amb un body de rejilla, No tant, No tant, però... No tant, però sí, o sigui, una mica la vida de nit porta com això, perquè si tu treballes durant la nit, quan surts de festa? Clar. Doncs surts de festa els dies que la gent normal no surt de festa, Clar. un dilluns, un diumenge, i llavors que hi ha obert un dilluns i un diumenge. A Barcelona hi ha Apolo. Hi ha Els Nasty Mondays d'Apolo. I anava molt a Apolo, però clar, vols canviar també d'ambients, llavors hi ha coses més clandestines. I quan tu volies sortir un dissabte, doncs no sorties el dissabte a la nit, com surt tothom, sorties el dissabte a partir de les 7 del matí, quan tothom se'n va a dormir, que tu deixes de treballar. Llavors, clar... Gina, explica'ns això, explica'ns anècdotes, explica'ns coses, sisplau. Acabarem el programa més tard, 10 minutets més, Toni, no et demanem més. Sí, 10. Sí. Bueno... Anem ràpid. Explica'ns anècdotes de la nit, tant de cambrera com de la teva època ravera. És que aquesta no me l'he vist venir, Són 3 quarts. Vale. Anem justets de temps. Vale, doncs això. Sí. Molt ràpid. Molt ràpid. No sé, és que n'he vist de tot. O sigui, clar, jo a Raz, a més, és una discoteca que és molt guiri. Llavors, guiris pels terres a tope, gent molt demacrada. A més, allà a Raz feien festes molt heavies. O sigui, que aquí a Manresa ni l'assumiem. O sigui, molt heavies. I clar, no sé, què voleu que us expliqui, perquè és que ho he vist... Quina és la pitjor... Tu que estaves de cambrera? Jo he estat a totes les posicions possibles. Quina és la pitjor tirada de canya que t'han fet currant? Ah, tirada de canya? Sí, perquè, o sigui... És que jo era molt borde, a més, Ja, però allò un tio que et va entrar super... Que dius, hòstia puta, tio. Que sigui o per random, o per graciosa, o per impresentable, o pel que sigui. Però allò que diguis, aquesta me'n recordaré.
que no soni cregut, però me n'han fet moltes de molt random, però lo típic de «Qué bonitos ojos tienes!» i baixar els ulls mirant. Sí. Recordo que em vaig cabrejar moltíssim i quasi el mato. És que, tio, almenys dissimula. No, ho va fer expressament, a més a més. I per què? Sí, vaig trucar de seguida a seguretat i és que tenia una mala nit. Jo, aquell any va ser una mala nit i va ser dur, va ser molt dur. Doncs ens toca concloure el programa, tot i que ara, bueno, en el post, ho sento, oients, però parlem de la teva vida darrere. Sí. Ja la tornarem a portar. És que se m'ha fet molt curt. Ja la tornarem a portar. Sí. La tornarem a portar quan puguem. Clar. És que tenim una agenda molt extensa. Molt apretadeta. Llavors, acabem sempre amb la cançó del convidat, que és que en aquest cas t'hem demanat que ens portis una cançó per concloure el programa. Llavors, introdueix tu la cançó. El micro és teu. Doncs és una cançó que m'encanta, o sigui, és una cançó molt random, gairebé ningú la coneix, però jo la vaig conèixer fent així una mica de zapping, sense saber molt bé què escoltava, i de seguida com que em va atraure. És una cançó que comença molt tranquil·leta i després es va animant, i jo me la posava molt a les tardes així una mica lletges, i m'acabava animant. De fet, és una cançó que només escoltant el principi, que el principi és molt, molt, molt sutil, ja la reconec. I sí, quan em vau preguntar de portar una cançó, o sigui, se m'han ocórrer coses molt randoms, però aquesta era com la que més m'identificava, poder. Vull que sàpigues que no t'hem fet cas i hem posat una cançó de violins. No, t'imagines? Bé, doncs nosaltres ens acomiadem. Jo primer vull dir, premi a primera persona que està trista i es posa una cançó que l'anima i no més música trista. Felicitats. Dit això, ens acomiadem. Som l'Àxel, el Jordi. Avui hem parlat amb la Gina. Moltes gràcies per venir, Gina. Gràcies a vosaltres. I ara us deixem amb la seva cançó i ens veiem d'aquí un parell de setmanes. Vinga, vagi bé. Adéu, guapos.